Bé, la situació de data d'avui, més ben dit, del dilluns, que és quan fem cada setmana l'actualització dels embassaments, és que estem ja, diguem-ne, a prop de l'escenari d'emergència segons el decret, és a dir, estem a prop del 20% de la capacitat d'embassament al sistema Ter Llobregat, que és d'on s'abasteix no només la conurbació barcelonina, sinó també la gironina. Per tant, la situació és certament crítica. Des del punt de vista de reserves embassades és crítica. Tenint en compte aquesta situació crítica, el que hem plantejat és tot un paquet de mesures per haver d'evitar passar d'aquest 20% al 10% i llavors procedir a tests domiciliaris. Per evitar aquests tests domiciliaris hem posat una sèrie de mesures d'obres d'emergència que ja des de l'any passat les estem executant, algunes d'elles per tothom conegudes, com els pous, la recuperació de pous, els vaixells, i ara últimament la que s'ha conegut de l'auxili des del Segre cap a l'Avells a través de la galeria de serveis del túnel del Cadí. Des de l'agència hem estudiat totes les opcions que faciliten això que us acabo de comentar, és a dir, no haver d'entrar en un escenari on sigui necessari fer talls domiciliaris, perquè llavors la situació realment és, diguem-ne, ja catastròfica. Per tant, des d'aquest punt de vista, mesures les hem estudiades totes i les estem estudiant totes. Com més paquets de mesures articulem, evidentment, més garantia tindrem que encara que no plogui ni aquesta primavera ni l'estiu, podem passar l'any amb tranquil·litat des del punt de vista que no farà falta fer talls domiciliaris. Per tant, és possible incorporar més vaixells? Ho estem mirant. Estem mirant quins altres ports de Catalunya tenen prou calat com perquè aquests vaixells poguessin arribar i sobretot, si poden arribar, després si l'aigua es pot connectar a la xarxa, perquè clar, si el vaixell arriba però no hi ha xarxa per connectar, llavors tenim un problema. Diguem-ne, l'aposta de la planificació de l'agència, i no només de l'agència, sinó del mateix govern de la Generalitat, i les obres que s'estan executant van a partir d'un sumatori de solucions. No hi ha una única solució màgica, hi ha un sumatori de solucions. L'estalvi, que amb això ens podem penjar tots plegats una medalla, perquè estem fent uns esforços importantíssims, l'eficiència en tots els usos, no només en l'urbà, sinó també en l'industrial, també naturalment en l'agrícola, tot i que aquest té un altre recorregut, la reutilització de l'aigua que depurem, que ja l'estem fent, la recuperació de les aigües subterrànies per tornar-les a introduir als sistemes d'abastament, que també ja ho hem començat a fer, i la desalinització, que també les estem començant a construir. De fet, ja hi ha una existent a la Tordera des de fa 4 anys i estem construint la desalinitzadora del Llobregat. Tot aquest sumatori de solucions ens aporten l'any 2012 poder disposar operativament, és a dir, tenir-los ja, 300 hectòmetres cúbics que ara no disposem. 200 de desalinització, 75 de reutilització i 25 d'aqüífers d'aigua subterrània. Per tant, això, primer, farà que no haguem d'estar mirant el cel pel que fa aspecte de l'abastament urbà, d'aquest àmbit metropolità on estem tots concentrats, i poder albirar amb garanties els creixements futurs de la demanda de la població, perquè cada vegada serem més i per tant els consums en valors absoluts seran majors fins l'any 2025.